Hola, soc Júlia Badia, soc il·lustradora i dissenyadora gràfico-tèxtil, soc de Benicàssim, Castelló, i vaig estudiar Belles Arts a Barcelona i després vaig fer un postgrau d'il·lustració de moda i ja vaig començar a treballar per a empreses de Barcelona i ara me dediqué a fer estampats per a marques com Zara, Pull&Bear, Mango i tot el món Inditex. Després d'estudiar Belles Arts, a mi m'interessava molt el món de la moda i en la facultat ens van presentar un postgrau que es feia també a Barcelona i allí vaig descobrir fent el postgrau que existia la possibilitat de dedicar-se a fer estampats a la roba. I de fet a Barcelona estava ple d'estudis que el treball era dissenyadora gràfico-tèxtil, que és des d'un mitjà com el Photoshop o més manual, més en aquarel·les, fer un estampat i posar-lo a una prenda de roba. I no res, quan vaig acabar el postgrau vaig enviar currículums i de seguida em van agafar a una empresa molt gran, a una fàbrica tèxtil, i vaig estar quasi 3 anys treballant per a marques de tot el grup Inditex, de marques franceses, marques polaques, i la veritat és que vaig trobar el treball que més m'agradava. Normalment el procés de treball que duc a terme cada dia és primer saber el que vol el client. Hi ha voltes que volen tendències més, en aquest cas de moda, de desfiles, de marques ja d'alta costura, o altres vegades que busquen temàtiques normalment comercials com són les flors o l'animal print, i a partir d'ahí busco informació, faig com una espècie de mood board, de panel d'inspiració, i a partir d'ahí vaig treballant de la manera que crec que és més oportuna. Normalment a mi m'agrada més treballar en tècniques manuals com l'aquarel·la o el guaix, després ho escanege, ho passo a l'ordinador, treballo en Photoshop, faig com una plantilla, se diu un rapport, agafo els elements que he dibuixat, els col·loque i després en la plantilla aconsegueixes que estos elements se convertisquen en un estampat que no se repetís. No és com una estampació posicional, sinó que és com rotativa, mai s'acaba. I a partir d'ahí ja la fàbrica tèxtil o el client ho passa al teixit i ja se fa la prenda que ells consideren. El meu procés creatiu per a començar un projecte normalment és buscar a través de redes socials o de pàgines web o mirant revistes o un poc inspirant-me en més roba o més marques de roba, en la pintura també, en la fotografia, i a partir d'ahí agafé tots aquests elements que són quasi sempre gràfics i faig una nova proposta a partir d'aquesta inspiració. I a partir d'ahí començo a dibuixar elements, òbviament sempre intentant que tingui el meu estil personal, però clar, quan parlem de moda normalment estàs un poc menys lliure, ja que les marques te busquen per a que facis alguna cosa que a ells els faci tindre una prenda comercial. Moltes vegades t'has de cenyir a la tendència que volen ells. Aquí tinc alguns treballs dels que he fet, però si me tinguera que quedar en un seria este vestit, que és el primer estampat que va eixir meu, i ara crec que no és el meu preferit, però sí que em recorda aquell moment que vaig descobrir que sí que tenia una vocació per aquest treball, perquè la sensació que vaig
tenir quan el vaig veure al mercat em va fer sentir molt satisfeta del treball que feia cada dia i que encara no estava segura al 100% de si jo valia per a aquesta indústria. Jo crec que el hàndicap o l'inconvenient més gran que tinc en l'ofici de dissenyadora gràfica tèxtil és aquesta part de que al treballar en empreses tan grans, que tu eres una part molt xicoteta de l'engranatge, del procés, normalment no te busquen per el teu estil personal, sinó que te busquen per a fer un procés creatiu, però sempre, com he comentat abans, en unes acotacions i dins d'un marge de creativitat. I potser, fins que no tingues un renom en el món de la il·lustració, no te buscaran per a fer algo 100% teu. I ara, en tot això de la pandèmia, sí que se va parar tota la indústria tèxtil durant diverses setmanes. Jo que treballava per a un estudi ho vam notar de seguida i ara he començat a buscar noves opcions dins de la il·lustració, ja que ha sigut més difícil trobar projectes del món del tèxtil. Puc dir que gràcies a la pandèmia m'he reinventat i he sortit un poc de la zona de confort i estic disfrutant de treballar en altres sectors, com la il·lustració de llibres o buscar altres projectes que ara mateix me motiven, ja que són un repte per a mi ara mateix, després d'estar tants anys treballant dins del món de la moda i de l'estampació tèxtil.